Prop de 12.800 persones esperaven per ser operades durant el mes de març d'enguany, el manco un 11% més respecte al mateix període de 2009. Malgrat tot, els temps per ser intervingut s'ha reduït en 5 dies i ara per ara el promig d'espera se situa en 57 dies. Segons el conseller de Salut, Vicenç Tomàs, però, l'increment en el nombre de pacients apuntats a les llistes és degut a l'augment de la població. A més, assegura que actualment es realitzen més operacions i que l'esperança de vida d'avui dia és més elevada que fa uns anys. Tot i això, Tomàs insisteix en que s'han reduït un 12% el nombre de targetes sanitàries ateses per metge, un fet que té com a objectiu millorar l'atenció primària. És veritat que ha augmentat aquest nombre, però els metges fan més indicacions quirúrgiques ara que fa uns anys. La població ha augmentat, però també nosaltres hem de dir i repetir que l'activitat quirúrgica del Servei de Salut augmenta cada any entre un 4, un 5 o qualque any un 6%.